Començant amb imatges d'avui matí des de la badia de Palma, en Es Molinà, aquí poden veure aquesta tranquil·litat, ambient assolellat durant bona part del dia, amb permís d'alguns núvols baixos testimonials que han tingut principalment en el ponent de Mallorca, també a Menorca, però que no han deixat precipitacions. A la mà, tranquil·litat, tot i que les àrees exposades al vent del sud i del sud-est encara han tingut algunes àrees de maror. De fet, a la boia de Maó s'han superat els 2 metres d'altura màxima. Temperatura, això sí, durant el dia més que agradable. El termòmetre bastant per damunt d'allò que pertocaria per ser a finals d'un mes de novembre. A les Pitiuses l'imatge també és similar. Fixeu-vos amb aquesta situació marítima també ben tranquil·la. Avui en el cas d'Eivissa han superat els 24 graus de temperatura màxima i al vespre no ha fet gent de fred. La mínima també ha quedat per damunt dels 15. Tot això amb un cel ben destapat i l'arribada d'una mica de pols en suspensió. Bon vespre, avui finalitzam la setmana amb molta tranquil·litat, estabilitat meteorològica, amb la presència d'un anticicló que bloqueja el pas de borrasques i aquestes, de fet, circulen molt cap al nord del continent europeu, ara mateix cap a les Illes Britàniques, amb la presència de la borrasca Brest. Aquí, a curt termini, no parlaran de precipitacions, tampoc parlaran de fred, però sí que tindrem el pas d'un front que ens deixaria un augment dels núvols amb vistes a demà. Això ho podem veure precisament a les imatges del Meteosat, perquè si avui pràcticament no teníem núvols a la Mediterrània occidental, sí que teníem aquesta presència de temperatures elevades amb el cel ben destapat. Aquestes són els termòmetres que hem assolit al llarg de la jornada. Fixeu-vos amb aquests 24 graus de temperatura diurna a Eivissa, els 22 de Sant Francesc o també cap a Sant Joan de Labritja i sobretot en les mínimes, perquè avui han pujat molt en respecte a les d'ahir. Ahir teníem 7 graus a Eivissa, avui han tocat els 17, per tant, una pujada de 10 graus. També cap a l'interior d'Eivissa, aquests 15 graus de Sant Joan de Labritja, 10 greus més que no pas les d'ahir, i tot això representen unes anomalies entre 2 i 6 graus per damunt de la mitjana climàtica. També a Mallorca aquests registres molt d'observatoris per damunt dels 10 graus, per exemple a Palma, Arran de Mar, Llucmajor, aquests 8 graus en canvi al Pla, a Sineu o als 9 de Sa Pobla, però amb el dia realment esplèndid. Avui el termòmetre també ha assolit els 23 graus, per exemple a Palma, els 22 a Andratx o els 24 de Pollença amb aquest vent de component sud. En el cas de Menorca, la temperatura també ha estat alta, aquests 20 a 22 graus que teníem a Ciutadella, i fixeu-vos en les mínimes, perquè oscil·laven entre els 15 i els 17 graus, molt per damunt d'allò que seria habitual per aquestes alçades de l'any, tant pel que fa, com dèiem, a les nocturnes i a les diurnes. Ara sí, les imatges del Meteosat poden veure com pràcticament arreu del territori teníem el cel ben destapat, a excepció d'alguns núvols baixos a Menorca, també a punts del ponent de Mallorca, i en canvi cap a l'Atlàntic poden veure aquesta borrasca Brest amb pressions molt baixes i amb precipitacions intenses cap al Regne Unit. De fet, hi ha indrets on superen els 130 litres per metre quadrat, s'han produït nevades i cot de vent superiors als 120 km per hora. Al darrere, una massa d'aire fred que no tocarà clarament el sector de les Balears, però sí que a partir de dimarts farà que baixin les temperatures. Aquí tenim una línia de front ben marcada que és a tocar també al nord-oest de la península Ibèrica i que al llarg del dia demà creuarà les Balears també en forma de núvols mitjans i alts. De precipitacions, res. De fet, arribarà molt desgastat cap al sector de la Mediterrània occidental. Repassam ara, abans d'entrar en previsió, també algunes fotografies que ens han enviat en el correu electrònic, i començam des de Campanet, en presència, com dèiem, d'aquests núvols decoratius, un cel bastant blau durant el dia d'avui, esperant que durant les pròximes hores també arribi una miqueta de pols en suspensió, tot i que es tractarà d'un episodi curt i no en grans concentracions. A Cala Morlanda podem veure la mà una miqueta alterada, com dèiem, associat en aquest vent del sud-est. Fixeu-vos amb aquest cel radiant, mirant cap a Dalvila, a Eivissa o en el nord de Menorca, aquí també aquesta tranquil·litat pel que fa a l'estat de la mà. A Bunyola, ambient assolellat durant el dia, a excepció d'aquests núvols baixos, en Estranc sí que en el migjorn de Mallorca una miqueta la mà més moguda, com dèiem, enregistràvem ones per damunt dels 2 metres, tant a la boia de Sa Dragonera com a la boia de Mó, quant a l'altura màxima. Aquesta era la situació que teníem també a la costa sud de Menorca. Acabam amb imatges de la posta de sol que ens indiquen ja l'arribada progressiva d'aquesta pols en suspensió.
Veiem ara la previsió a través del mapa isobàric. Poden veure precisament aquesta borrasca profunda amb un gradient de pressió bastant significatiu, aquestes isobres ben juntes, i en el cas de la Mediterrània poden veure com es forma aquest passadís de vent del sud-oest que bufaria demà amb alguns cots moderats. Avui ja ho ha fet, entre 30 i 40 km/h, puntualment amb més forts. I aquí poden veure aquest front que el que farà pràcticament és desplaçar aquesta massa d'aire més càlid. Ara bé, de precipitacions, en el cas de les Balears, no n'esperant, sí que tindrem una regada a bona part de la meitat oest de la península Ibèrica, però no arribarà a deixar pluges significatives a les Balears. En cas de fer-ho, es tractaria de quatre gotes mal comptades. Ara bé, aquesta petita treva quant a les temperatures té les hores comptades, perquè ara ho veurem, a partir de dimecres tornen a pujar. Aquí poden veure com aquesta pols en suspensió tornarà a ser protagonista a partir d'avui vespre, i en vistes a demà tindrem aquestes concentracions puntualment de caràcter moderat a capes mitges i altes de l'atmosfera. Per tant, podríem veure el cel una miqueta entorbolit. Ara bé, es tracta d'un episodi curt, perquè en el moment en què creu aquest front es configurarà vent de component nord, i això farà també que aquesta pols en suspensió es retiri. Amb aquest vent també notarem una davallada de les temperatures. Fixeu-vos en l'evolució dels termòmetres a 1.500 metres, a 850 hectopascals, perquè ara mateix tenim anomalies molt altes, anomalies positives molt per damunt del que pertocaria per aquestes alçades de l'any. Demà encara es mantindran elevades aquestes temperatures, tant les mínimes com les màximes, amb uns valors que podrien arribar a fregar els 15-17 graus a 1.500 metres. Ara bé, a partir de dimarts, amb l'entrada d'aquest vent del nord, baixen els termòmetres. Es tractarà d'una normalització de les temperatures, però podeu veure com fins i tot es situa per damunt de la mitjana climàtica, i així sembla que continuarà al llarg del que resta de setmana. De fet, podríem començar el mes de desembre amb temperatures per damunt d'allò que seria habitual per aquestes alçades de l'any. Veiem ara la previsió, com dèiem, pel que fa a l'estat del cel, perquè demà ens creu aquest front i, per tant, començaran la setmana amb més núvols que no pas avui. Serà un dia de cel més enterbolit, amb núvols mitjans i alts, no descartant quatre gotes mal comptades, preferentment cap al nord de l'arxipèlag, i aquesta presència també de pols en suspensió. Els núvols avançaran de ponent cap a llevant, i a mesura que avanci el dia, la primera banda on incidiran i on seran més presents serà en el cas de les Pitiüses. Màximes encara elevades, no esperant grans canvis en aquest sentit, i tampoc pel que fa a les mínimes. Continuaríem amb aquest vent del sud-oest i amb algunes àrees de maror. A Mallorca també temperatures per damunt dels 10 graus a bona part del territori durant el vespre, aquestes màximes de 22-23 graus, puntualment més altes, i a primera hora del matí encara podríem veure algunes clarianes, però a mesura que avanci el dia aquests núvols aniran tapant el cel de les illes. Com dèiem, núvols de base alta, en principi fora precipitacions o manco no significatives, no podrien descartar quatre gotes. Continuaríem també amb aquest vent del sud, del sud-oest, en qualque cop moderat, però en conjunt fluix, i amb la mà algunes àrees de maror. A Menorca, durant el matí, podríem veure bastantes onades de sol, però ràpidament aquests núvols anirien avançant i arribarien a tocar el cas de Menorca. De fet, serà la darrera banda, això sí, on s'esvaeixin, perquè avançaran cap al llevant, de 20 a 22 graus de màximes i mínimes també bastant elevades. Com dèiem, a partir de dimarts les temperatures davallen, es forma aquest passadís de vent del nord. No es tracta d'una gran tramuntanada, ni molt manco, ni de gregal, però sí que farà davallar els termòmetres i podrien tenir una mica d'alteració marítima cap al nord de Menorca, puntualment qualque redol de fort de maror. A la resta, àrees de maror, les zones exposades, i també la presència d'alguns núvols baixos en el cas de Menorca, del nord de Mallorca, a la resta més clarianes, però sempre amb la presència d'algun tel de núvols prims. La pols en suspensió ja serà història, per tant, en aquest sentit tindrem un salt més clar, però sí que podríem veure algun tel de núvols alts. Durant el cap vespre, encara més onades de sol. Dimecres, ambient assolellat, amb permís d'alguns núvols prims, la formació d'algunes boires, temperatures amb poques variacions. Repetiríem aquesta mateixa situació amb vistes a dijous, amb alguns núvols baixos puntuals i aquestes boires a primera hora del matí, que pensant que s'han d'anar esveint, però podrien quedar alguns estrats. Divendres tornen a pujar aquestes temperatures i, com podeu veure, dominarà l'anticicló. Per tant, pròxima setmana d'estabilitat meteorològica amb el permís de demà, que ens creuaria aquest front, i una mica de pols en suspensió. Aquí us deixem, que passeu una bona nit i molt bona setmana.